Avui farem truites del món, truita japonesa de col amb gambes i truita italiana d'espaguetis. Saltegem la col amb una mica d'oli d'oliva, fins que quedi tova. Salpebrem al gust. Batem els ous i els barregem amb la col cuita i les cues de gamba picades. En una paella posem una mica d'oli d'oliva i una quarta part de la barreja anterior. Coem la truita pels dos cantons. Servim la truita amb els daus de bacó per sobre i decorem amb una mica de julivert picat. Coem els espaguetis durant 8 minuts i un cop cuits els hi posem un raig d'oli d'oliva. Posem els espaguetis en un bol, els salpebrem generosament i els barregem amb els ous batuts, el formatge parmesà ratllat i l'alfàbrega i els tomàquets secs. En una paella posem un tros de mantega i quan es fongui posem un grapat de la barreja dels espaguetis. Passats uns minuts, girem la truita. Ha de quedar ben daurada. Un cop freda la tallem en porcions i servim amb unes fulles d'alfàbrega a mode decoratiu.